80 anys després del final de la Guerra Civil, encara hi ha cossos desapareguts. Durant la guerra i la dictadura van desaparèixer més de 100.000 persones. De fet, Espanya és el segon país del món, darrere Cambodja, amb més víctimes sense recuperar ni identificar. Des de fa un parell d'anys, la Generalitat impulsa un pla que ha permès excavar 17 fosses localitzades en 11 municipis catalans. Són aquests, on s'ha pogut recuperar fins a 290 cossos. Aquest any, des d'ara i fins al setembre, s'obriran 6 fosses més, situades en 5 poblacions. Són aquestes: Alguaire, Salomó, Batea, La Foradada i dues a Caseres. L'objectiu és recuperar víctimes enterrades i identificar-les, comparant les dades genètiques amb possibles familiars vius. La prova d'ADN puja uns 1.000 euros per cada cos, una prova doncs costosa, i per això s'hi destinaran conjuntament 370.000 euros. A la fossa d'Alguaire ja han començat les excavacions. De moment s'hi han trobat 5 cossos, un dels quals podria ser el del Faust Sàlvia, jutge de pau afusellat l'abril del 38. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha entregat a la neta de Sàlvia un document que anul·la la sentència del Consell de Guerra que el va condemnar a mort. Nosaltres volíem la nul·litat i recuperar el cos del meu avi. Divina Sàlvia i la seva família han vingut al cementiri d'Alguaire per trobar el seu avi. El van afusellar els feixistes durant la Guerra Civil amb un altre veí del poble i estan enterrats en una fossa. Sota aquesta lona, doncs, hi podria haver les restes de Fausto Sàlvia i de Ramon Llobera, i un capítol de la família per tancar. Jo veure el meu pare amb aquest desig sempre, tota la vida, que va morir 92 anys, encara 4 dies abans de morir, me va dir: no deixis-ho del pare, sobretot traieu-lo del terra, d'allà on està. Localiseu-lo, traieu-lo, no ho deixis. Gràcies a la documentació que ha recopilat durant els 12 anys que fa que el busca, han pogut localitzar el lloc on està enterrat. No és habitual trobar fosses com aquesta. Pel general, a Catalunya la gran repressió se va fer als cementiris. Hi ha les grans fosses dels cementiris, la gran fossa del cementiri de Lleida, que té més de 500 persones allí enterrades. Això va ser el comú. L'excepcional és poder trobar aquestes petites fosses de 2, 3, 4 persones. Josep Lladonosa va ser testimoni de l'afusellament. Té 94 anys. Aleshores només en tenia 12 i des d'un turó proper, amb altra canalla del poble, ho va veure. Que l'afusellament va ser en aquest costat, aquí, a la dreta de la porta, tal com dic, aquí els van afusellar. De dalt ho vam veure ben bé. L'església d'Alguaire va quedar mig destruïda durant la Guerra Civil, però es va reconstruir. Un símbol del que necessiten les famílies que busquen els seus parents a les fosses: tancar ferides i reconstruir-se. Enric Pinyol, TV3 Alguaire.